molt agraït, bueno, com no, el Jordi, perquè sense ell ja no valdria la pena que estiguéssim aquí, com no l'Eva, i en especial el nostre company i amic Josep Maria, l'alcalde de Súria, el qual, a més d'estar aquí present i ajudar-nos amb la presentació d'aquest llibre, pues, gràcies a l'Ajuntament de Súria i a la col·laboració d'en Josep Maria, pues, s'ha tirat endavant. I moltes gràcies. En nom de Callús, com tu sempre dius, ens maltracta una miqueta amb els de Callús. Sempre diu que som la pedania de Súria. Però fixa't un detall. Arrel sempre n'hi han d'haver de Callús, perquè es noti alguna cosa, saps? Vull dir, llavors jo ja em sumeixo una miqueta, però bueno, perquè ho veguis que tot el bo surt de Callús al final. Bueno, els de Súria, perdoneu. No tindrem cuita. Llavors, què us puc dir jo? Molt agraïts a tots. Segueix treballant i funcionant, que veig que ets un gran historiador i això ja deu vindre de família, perquè l'avi ja, déu-n'hi-do, de les feines que ha fet, i enhorabona, i endavant. Cedeixo la paraula al Josep Maria, que s'explicarà molt millor que jo. Gràcies. Bé, primer de tot, donar les gràcies a la Fundació Aplicació Callús i agrair la presència de l'alcalde, saludar a l'Eva i al Jordi, i agrair també que m'hagin convidat avui aquí per poder dirigir-vos unes paraules. Entre Callús i Súria, o entre Súria i Callús, ens separen res, 6 quilòmetres, però ens uneixen moltes més altres coses. El riu, la geografia, una part de la història, uns serveis que tenim en comú, com pot ser l'institut o pot ser l'àrea bàsica, i també alguns serveis que tenim mancomunats amb vosaltres, amb el poble de Callús. Penso que també és positiu una acció cultural i històrica com la d'avui, parlar d'un llibre que té uns passatges comuns i també ens uneixi i ens permeti caminar junts. Crec que en el futur això de caminar junts ho haurem de fer més sovint del que ho fèiem fins ara. En temps de dificultats, els veïns ens hem d'ajudar i hem de sumar més que no pas estar. Per tant, des de la posició que tinc com a alcalde de Súria, vagi per endavant la meva predisposició a col·laborar en tot allò que ens pugui ajudar a millorar el veïnatge comú. Però vaja, com deia aquell, per què no parlem del llibre? A Súria, els fets del còlera de 1885 són un episodi important dintre la història local. L'epidèmia va castigar molt fort la població i va generar un record de certa magnitud. El fet de tenir vinculat el vot de poble i la institució de la festa de Sant Sebastià ha fet que aquella història dels finals del segle XIX es conegui i s'hagi anat transmetent a través de les generacions. Potser alguns de vosaltres fins i tot vau veure una representació teatral dels fets de l'espectacle Pell de Poble, que s'ha fet en dues ocasions, que s'ha significat en dues ocasions al Plaça Major del Poble Vell de Súria, l'any 1995, amb motiu del centenari, i l'any 2010. Aquella epidèmia, però, no va ser una cosa aïllada. Va afectar Súria, però també va afectar el mig cardener, així com també a Catalunya i, per tant, també a la resta del món. I aquesta, precisament, és la dimensió i la virtut que té el llibre que l'Ajuntament de Súria ha volgut editar, i que va presentar-se fa poques setmanes dintre dels actes de Sant Jordi d'enguany. El llibre Epidèmia, Progrés i Solidaritat parla del còlera de Súria, però també parla de tot aquest entorn en el qual es troba d'una forma destacada el poble de Callús. És un llibre rigorós, amb molta recerca al darrere, ben argumentat i ben estructurat. Ho puc afirmar perquè n'he llegit, no és que entengui molt de llibres, però l'he fullejat, n'he llegit capítols i personalment l'he trobat molt entretingut i molt didàctic. Per altra banda, us puc dir que és un llibre de referència en aquest període històric. I això ja no ho dic jo, sinó que ho diu gent qualificada com pot ser el doctor en història Manuel Risques, de la Universitat de Barcelona. En presentar la publicació a Súria, personalment va manifestar que les epidèmies del segle XIX a Catalunya no tenen monografies ni estudis de la profunditat que té aquest llibre, i que la seva publicació era un bon gest per a donar a conèixer a la comunitat universal una part de la nostra història fins ara desconeguda. He de dir que tot aquest treball ha estat possible gràcies a l'esforç i a la tenacitat d'un sorient que té molt de Callús, en Jordi Alguer i Sala. Sabeu que la seva mare, la Dolors Sala, i els seus avis són persones prou conegudes i apreciades a Callús. En Jordi Alguer és una persona molt preparada professionalment per a aquest tipus de treball. És llicenciat en història, ha treballat de documentalista en publicacions, exposicions, espais museístics, escenificacions històriques, etc.
Per sobretot, però, és un home apassionat per aquelles coses de casa, siguin de Callús, siguin de Súria o siguin de Catalunya, en definitiva. Aquesta passió l'ha posat al servei de tots i ara en podem gaudir. Felicito, doncs, de nou en Jordi, el llibre i a Callús per la iniciativa de presentar la publicació i d'aprofundir en una història dels nostres pobles que, com veurem, tenen força coses en comú. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. A mi, primer, abans de començar, és que em fa molta il·lusió ser aquí per dos motius. Un és perquè presento un amic meu i l'altre és perquè uns quants anys després torno a participar en un acte de la Setmana de la Gent Gran i em fa gràcia de veure-us així a tots una altra vegada. Se'm fa una mica estrany presentar el Jordi a mi, perquè mai no se m'hauria acudit que l'hagués de presentar, bàsicament. Avui aquí també hi havia d'haver hagut la meva germana, però per qüestions de feina no ha pogut venir, i ella us hauria parlat de la vessant més professional del Jordi, perquè hem coincidit amb moltes feines, però jo bàsicament us parlaré d'ell com d'un amic meu. A veure, em fa gràcia que... Bé, per mi el Jordi és l'Alguer de Súria, no? És el Jordi Alguer. I que avui sigui a Callús em fa gràcia per això que comentaven també els alcaldes, d'aquesta rivalitat que hi ha entre Callús i Súria. Però és que ell també és mig callusec, no? Com deien, potser vosaltres no el coneixeu, però coneixem el Lluís i la Felicitat, potser és el seu net, coneixeu la Dolors, i és la seva mare, no? I per això tenim el Jordi aquí. Amb el Jordi ens coneixem perquè som de la mateixa generació. Ens vam conèixer a l'institut, quan el Ramon era el nostre profe de català, i després vam coincidir també a l'universitat. A la universitat ell estudiava història, jo filologia, però estàvem en la mateixa facultat, i el bar de la Facultat de Lletres acostuma a unir molt perquè hi passem moltes hores. I per això hem continuat la nostra relació fins avui. Com us acabo de dir, ell va estudiar història, i jo també penso, com deia l'alcalde, que una miqueta culpable de tot això és el seu avi, perquè el seu avi no ha estudiat història a la facultat, però sí que l'ha viscut en primera persona. I aquesta passió és el que ha heretat el Jordi. Doncs bé, el Jordi com a historiador i com a sorient ha escrit aquest llibre que avui tenim aquí, que ens parla de la pesta del còlera al mig cardener el 1885 i que es titula Epidèmia, progrés i solidaritat al còlera de 1885 a Súria. La primera vegada que jo vaig sentir parlar del còlera va ser quan una amiga meva em va deixar un llibre, a la Cristina, que és la meva millor amiga, i em va dir, té aquest llibre, i es diu, el llibre es titulava El amor en tiempos del còlera. I aquesta amiga meva també resulta que és una de les millors amigues del Jordi. I aquest llibre el va escriure el Gabriel García Márquez. I jo quan el vaig llegir em vaig pensar que aquesta història de desolació que explicava que només havia succeït a Sud-amèrica. Jo no em pensava que fos una cosa tan propera. I poc després d'haver llegit el llibre, em trobo el Jordi i em diu que està fent un estudi del còlera a Súria. Dic, caram, no? Jo que em pensava que era una cosa tan llunyana i resulta que és més propera del que jo sabia. I resulta que, doncs, que esclar, com a callusenca, doncs, algun dels meus avantpassats segurament també va viure en aquesta època. Com ell us explicarà, va afectar a Súria, però com que aquesta malaltia es transmet per l'aigua contaminada, també va arribar a Callús i a Sant Martí, que és on vivien els meus avantpassats. Però aquí les casualitats no s'acaben, perquè resulta que el rebesavi del meu fill va ser un dels metges que també va ajudar la població afectada pel còlera en aquella època. Jo el llibre no me l'he llegit. No me l'he llegit del tot. Però, com diu el Jordi, es veu que els malalts del còlera aquí a Callús van ser, en proporció, molts més que no pas a Súria. Però el nombre de morts va ser menor. No? I això deu ser perquè els callusencs són més forts o més valents. Perquè en aquella època a Callús no tenien metge. No? És una cosa una miqueta que no sabem com és això. Però bé, tot això us explicarà el Jordi, que per això és qui entén d'aquest tema. Com també comentava l'alcalde, jo m'agradaria remarcar-vos això, no? Que aquest llibre és l'únic de Catalunya que aprofundeix sobre el tema del còlera, que és una malaltia que va afectar moltes poblacions i va fer molts estralls en la població, però que ningú no n'ha fet un estudi rigorós i seriós. I bé, que sigui el Jordi qui sigui la primera persona que l'ha fet, doncs t'enorgulleix com a amic, no? I res més, us deixo amb el Jordi que ens explicarà una miqueta el seu treball. Bueno,
doncs sí, us explicaré. Potser que ens apartem d'aquí perquè si... Sí, com vulgueu, al principi fer una introducció i després us passaré. Si no deixem sol de la parella. Estem aquí la primera part amb la companyia i després la segona ja... llavors ens ho mirem si encara estic des del públic. Per començar, agrair molt a la Fundació Aplicació per haver tingut la iniciativa d'organitzar aquest acte de presentació del llibre aquí a Callús. Em fa especialment il·lusió per, com ha dit l'Eva, som mig callusenc. I a més el llibre també parla molt de Callús i la història té molt de Callús i té molt de Sant Martí també i del mig cardener. I llavors també agrair als alcaldes de Súria i de Callús per també acompanyar-nos, especialment a l'alcalde de Súria, perquè l'Ajuntament de Súria ha sigut l'editor d'aquest llibre i sense el seu suport doncs, no hagués pogut ser una realitat i l'han recolzat, tant l'anterior consistori com l'actual, l'han recolzat molt, les dues regidores de cultura també hi han abocat molt i volia agrair sincerament tot el suport. Això, primer diré tres o quatre coses sobre què ha representat aquest llibre, una mica com va sorgir això, i després tinc una espècie de PowerPoint que explica una mica de què va el llibre. I estava adaptat, o sigui, i l'original és de Súria i l'he adaptat una mica a Callús, perquè veieu una mica la relació que té i això. Ara començo a fer això, coses rares, però no, en principi no hauria de fer res. Com és que s'ensenya això? No sé. Interferències de Súria, probablement. Això, explicaré això una mica, adaptaré el PowerPoint, el vaig adaptar a Callús, que de fet la importància del còlera de l'any 85 a Callús va ser bastant significativa, com deia la Eva. O sigui, van haver més malalts que Súria en proporció, i de fet va ser una de les poblacions de Catalunya que hi van haver més proporció de malalts. O sigui, no tothom que agafava el còlera es moria del còlera. Depenia de l'assistència, també si eren més forts o menys forts. I realment Callús, pel petit que era, que tenia aproximadament uns 320 habitants, doncs hi va haver molta afectació del còlera. El que passa que no, que la gent no va morir tant com als altres llocs. Val? Aproximadament el tant per cent de gent que va morir tant a Súria com a Callús va ser al voltant d'un 5%. Però a Súria hi va haver un 15% d'afectats i a Callús un 25%. Vull dir que... Això depèn molt d'una taxa que es diu taxa de letalitat, que era el tant per cent d'infectats que es moren. Que normalment a Catalunya i a Súria va ser al voltant del 35% i a Callús va ser d'un 20%. O sigui, un 20% dels malalts van acabar morint. Això de les xifres ja veurem que és una mica relatiu, perquè hi havia moltes ocultacions, gent que agafava el còlera que no es deia, i també el nombre total d'habitants de l'any 85 no ho sabem exactament, perquè es feien censos de tant en tant, es va fer un cens el 77, un altre el 87, i clar, una mica hem d'agafar la mitjana, i clar, en un poble tan petit com a Callús, doncs clar, si en comptes de 320 habitants dius que en tenia 300 o en tenia 340, doncs el tant per cent ja canvia. Bé, el llibre, com també ha explicat l'alcalde de Súria, com va sorgir, quin és l'origen, no? Doncs és una iniciativa de la Comissió del 125è aniversari del Vot de Poble, que és una festa que celebra Súria dedicada a Sant Sebastià, que va sorgir arran d'aquesta epidèmia l'any 1885. Llavors, els actes es van fer l'any 2010 i ja el 2009 un grup de jovent del Foment Cultural vam voler recuperar l'espectacle que s'havia fet de Vot de Poble, que l'havien fet l'any 1985 pel centenari dels fets del còlera. Llavors, vam estar primer fent el preprojecte, vam estrenar després el 2010 i per muntar tota aquesta obra de teatre, que potser alguns veu veure allà a la plaça Major del Poble Vell, doncs ja vam haver de fer una mica de recerca. Després, paral·lelament amb això, vaig demanar un ajut al Centre d'Història Contemporània de Catalunya, que és una institució que encara existeix, no sé si li queden massa dies, però de moment encara existeix, i que és del Museu d'Història de Catalunya, i ens van donar un petit ajut per fer un estudi sobre l'epidèmia del mig cardener. Aquest estudi tenia per nom aproximació a l'epidèmia de còlera del mig cardener. I allà realment sí que es feia un estudi de tots els municipis de Manresa a Cardona. Allà hi havia bastantes coses de Callús. El que passa que després quan vam fer el llibre hi ha coses que les vam treure perquè ja va sortir un llibre prou considerable i ho vam acabar una mica d'afinar.
però també en parla el llibre de Callús i de Sant Martí. I també de Castelladral i de Cardona, perquè el còlera va afectar a Manresa, va afectar molt i després es va començar a escampar per tota la riba del mig Cardener. I llavors la tercera via que també va donar l'origen a aquest llibre va ser això, el suport de l'Ajuntament, que ja es va concretar el gener del 2011 amb una exposició que vam fer a Calba la Guella del Porxo, una mica per concloure les festes del 125è aniversari, i que en aquesta exposició el més interessant era que vam poder portar els documents de la Diputació que parlaven de Súria. O sigui, una epidèmia de còlera, la Diputació tenia un paper molt important perquè ajudava els municipis. I allà a la Diputació es troben tots els documents que van enviar els alcaldes dels pobles a la Diputació i com la Diputació contestava als ajuntaments. Llavors allà a l'exposició aquesta de Súria vam poder portar els documents que parlaven de Súria. Els que parlen de Callús, que també hi són, no els vam portar, però bueno, jo tinc una còpia aquí així una mica feta malbé, que després si em passa la podem repartir, perquè hi ha alguna carta de l'alcalde de Callús de l'època i algun informe mèdic del metge que van portar aquí a Callús. Aquí a Callús van portar un metge que es deia Jacint Brangolat. I bueno, després en Carlos va partir amb això. Bueno, no sé... Bueno, després en Carlos va partir. Sí, reparteixeu. La primera és la... Bueno, hi ha una carta que és de... No, això és la carta del... Això és una carta del Bonaventura Ferrer, que era l'alcalde de Callús el 1885, i que demana ajuda a la Diputació. No es veu gaire bé, però bueno, era la qualitat que tenia, si aneu passant, si voleu. I després, aquestes altres dues són cartes que va enviar aquest metge, que va enviar la Diputació des de Callús. Que, bueno, em va enviar bastantes, va ser un metge bastant actiu i ja va enviant informes. Així com el de Súria no enviava gaire, el d'aquí Callús sí que enviava bastants. I tots són molt curts i diu, bueno, la situació mèdica d'aquí Callús, doncs, quasi cada dia ho va explicant. Va estar d'aquí Callús del 15 d'octubre al 2 de novembre. I hi ha la primera i l'última. Bé, bueno, el còlera és una... Això ja ho explicaré després amb el PowerPoint, però el còlera és una malaltia que afecta el sistema digestiu. I és una malaltia que afecta molt, depèn de la classe social que pertanyes. I normalment, clar, la gent més desafavorida és la que pateix més el còlera. Si per buscar la importància del còlera del 85, i lligant una mica amb l'actualitat, amb això de la crisi que hi ha ara, l'altre dia va sortir un estudi que deia que l'any 2011 havia baixat la població en tot l'estat, havien perdut població. Doncs bé, això des de que es comptabilitza, el moment de població que es va començar a comptabilitzar l'any 1860, només havia passat tres cops abans. I el primer cop que va passar va ser l'any del còlera, va ser l'any 85. O sigui, el total de la població de l'estat va baixar en termes absoluts. Els altres cops que també va baixar va ser el 1918, amb la grip, que també va haver una epidèmia de grip així bastant considerable, i a l'any 39, amb el final de la Guerra Civil, també va baixar la població. Bueno, per parlar una mica del títol del llibre, epidèmia és perquè, bueno, és obvi, no?, perquè és una epidèmia, està clar. Progrés és perquè a causa dels estralls que van causar aquestes epidèmies de còlera, van posar al descobert totes les mancances que tenien els pobles, doncs, en la conducció d'aigua, en la higiene, en bueno, els sistemes així urbanístics, les condicions de salubritat de les cases, de les habitacions, i o sigui, per culpa d'aquestes epidèmies es van poder arreglar moltes coses, doncs, això de higiene pública i de salubritat. I la solidaritat, doncs, és això, és el valor, és un valor que en aquesta epidèmia, doncs, que es va veure que va sorgir molt i va ser bastant transversal. En el cas, de, per exemple, de Súria, sí que està bastant documentat que es va crear una comissió de socors, es va crear una comissió d'ajuda. En el cas de Callús, no, o sigui, jo no vaig trobar cap document així de l'època de l'epidèmia, però sí que és important que l'any 88, i això també ja ho veurem aquí amb el PowerPoint, a Callús es va fundar una mútua de socors a l'any 88, que es deia Sant Sebastià. I això probablement té molta relació amb aquesta epidèmia. I és una mútua que, bueno, la documentació es conserva del Govern Civil de Barcelona i que va durar fins al 1930. O sigui, els estralls del còlera el 85 van fer que el 88 creessin
la Mútua, i és una Mútua que va tenir quasi 40 anys de vida i va durar fins al 1930. Bueno, això, aquests papers estan al govern civil. Alguna cosa més així relacionada amb el còlera i l'actualitat, doncs bé, el còlera encara és una malaltia molt, que afecta molt, especialment als països del sud, bueno, en vies de desenvolupament. En aquests 3 anys, per exemple, hi ha l'epidèmia que hi va haver a Haití, a causa del terratrèmol. I també, per exemple, fa 2 o 3 anys vam tenir l'epidèmia de grip nova, que ens van allò alarmar molt de que venia una grip, de que tothom es vacunés i això. I bueno, l'actitud de molta gent, dels polítics i de la gestió de la crisi sanitària respecte, per exemple, als medicaments i el control de moviment de persones és molt similar a la que hi va haver el 85. Bueno, re, ara pràcticament ja us explicaré una mica això del que va al llibre. Amb aquest PowerPoint que he preparat, hi haurem de tancar una mica el llum i no sé si vosaltres voleu seure cap a davant. I també parlarem una mica de Sant Martí de Torroella pels que sou d'allà. Tot i que els documents de Sant Martí no els he portat. Sí, per això, bé. Sí, sí. Us feu la cadira, el mateix. Es veu bé? Ho veieu bé? Ho veieu bé tots? Sí? I et llegeix bé la lletra? No, no, no és tant. Bueno, si no, el que no es llegeixi jo us ho vaig recitant. Bé, aquest és un PowerPoint, bueno, una espècie de PowerPoint que he adaptat per Callús. També el tinc fet a Súria, però bueno, diguéssim que és una estrena, perquè a veure com va, que no l'he passat enlloc. Aquí bueno, hi ha els manxons, que de fet l'any 85 a Callús era pràcticament el nucli de població on vivia més gent. Això el meu avi segur que ho podrà corroborar, però jo crec que era un dels nuclis on vivia més gent. I de fet és on va començar l'epidèmia de còlera de Callús, aquests manxons que és on vivia més gent, per això he ficat aquesta foto. Llavors, el llibre té 4 capítols, un és del còlera, l'altre parla d'epidèmia, que seria aquesta part d'aquí, llavors hi ha una part que parla de Súria, 1885, però aquí ho he canviat i he ficat Callús, per si algun dia voleu fer un llibre de Callús del còlera, doncs ja tenim aquí l'índex. I llavors l'últim capítol parla de la solidaritat que hi va haver i de les ajudes de la Diputació. I aquí al principi hi ha una cita que diu: el estado sanitario de esta localidad, que es Callús, es actualmente grave, por cuanto atendido su reducido vecindario, existen en el día de hoy 22 enfermos coléricos, continuando la invasión en proporciones bastante alarmantes. Això ho va escriure l'alcalde de Callús en aquesta carta que us he anat passant, que no es llegia gaire bé. Doncs això va ser el Bonaventura Ferrer que ho va escriure demanant ajuda a la Diputació. Bueno, comencem a parlar del còlera, si això va bé. Bueno, com us deia, el còlera és una malaltia infecciosa que la causa un bacteri que és dolent, que és patogen, que es diu Vibrio cholerae, aquest és el nom així científic, i que afecta l'aparell digestiu intestinal. O sigui, la gent s'acaba morint perquè perd molta aigua i per deshidratació. Bueno, les epidèmies al llarg de la història han sigut un element molt important. N'hi han hagut diverses, depèn de les èpoques. La pesta va ser la que va afectar Europa del segle XIV al segle XVII, la verola i la febre groga van arribar al segle XVIII i el còlera és la gran epidèmia del segle XIX. És l'epidèmia que marca tot el segle XIX i que estava això, molt condicionada per les estats socials de la població. Per exemple, la dansa de la mort de verges, que tot més o menys ens sona, és una mostra de folklore que té origen a la pesta medieval. Que de fet la pesta medieval va afectar durant 3 segles i va causar molta mortandat a tot arreu, també va afectar aquí el Bages.
I el record d'aquest nom, de la pesta medieval, fa que les altres epidèmies que hi van haver després també se'ls digui pesta. Al còlera moltes vegades se li deia pesta perquè recordava aquesta primera gran epidèmia que hi va haver. Bueno, aquí hi ha una cita que parla d'això, de les tres grans epidèmies, que, bueno, la pesta, la febre groga o amarilla i el còlera, que les associa amb tres rius, no? La pesta amb el Nil, la febre amb el Mississippi i el còlera amb el Ganges. Bueno, eren referències que abans la gent antigament tenia. Com us he dit abans, el còlera encara avui és el principal problema en situacions crítiques sanitàries. Per exemple, en els camps de refugiats. Quan hi ha molta gent acumulada i els sistemes de salubritat i de canalització de l'aigua no són adequades, doncs és molt fàcil que l'epidèmia es propagui a través de l'aigua. I bueno, aquest és un mapa que surt en el llibre perquè veiem això, que el còlera encara avui en dia... Ho veieu bé, no? Es veu bé, no? Sí. Sí. Doncs que avui en dia encara afecta molts països, sobretot a l'Àfrica, una mica a l'Àsia, i l'any 2010 hi va haver aquesta epidèmia a Haití que va ser força important. Bé, ara anem a parlar de l'epidèmia de còlera exactament del segle XIX. El còlera era una epidèmia que va néixer a l'Índia. O sigui, l'origen és de l'Índia, el 1817, i van haver com diverses epidèmies que s'han anat reproduint, però totes han tingut l'origen a l'Índia. La primera va ser el 1817. I ràpidament, a causa del comerç colonial, es va escampar per tot el món i va arribar a Europa el 1830. Va arribar a la ciutat de Moscou el 1830. Llavors, a partir de Moscou es va estendre per tota Europa. Per exemple, aquesta és una foto de Marsella, de gent que cremava la roba, que estava infectada per desinfectar. Val? I també va arribar a Amèrica. Per exemple, això és un volant, un full volant de l'estat de Nova York, que bueno, penso que és de l'any 54, que va afectar el còlera, i també a Amèrica, i llavors bueno, fins a Japó va donar la volta al món. A Catalunya, durant el segle XIX, el còlera va arribar quatre vegades. El 1834, el 1854, el 65 i el 85. Val? En tots els casos va afectar el Bages. A Súria segur que va afectar el 34, el 54 i el 85. A Manresa va afectar tots els anys menys el 34 i a Callús que hagi trobat documentat només el 85, tot i que ara el meu avi em deia que havia trobat en un llibre que Sant Padó havia afectat el 54. I de fet l'any 54 va ser l'epidèmia més gran a tot Catalunya que hi va haver. Va afectar a molts pobles, a Mataró, a Vic, bueno, va ser com l'any per antonomàcia del còlera. El que passa que aquí al mig Cardener potser no va afectar tant i no es té tant record. A Súria, per exemple, sabem que es va fer com una espècie, un primer de vot de poble. Llavors, l'any 65 va afectar també Catalunya, Manresa també va tornar a afectar, però no va arribar als pobles petits, es va quedar només amb les grans ciutats. I el 85 és la gran epidèmia que va afectar el mig Cardener. Aquí hi ha uns mapes que també surten al llibre, que és una mica la distribució del còlera a la península, que normalment cada cop que arribava més o menys tenia la mateixa distribució. Sobretot a la part del País Valencià i la part de Granada, la part que és l'oest d'Andalusia, i la part de Saragossa eren els llocs on afectava més el còlera. I a la majoria d'epidèmies sempre hi ha aquest patró que repeteix. A Catalunya, a l'any 85, això són dos mapes de l'any 85, va afectar molt a la part del delta de l'Ebre. Com que és la part que toca més, que és més propera a València, al País Valencià, doncs quan arribava el microbi, diguéssim, encara tenia molta força. I llavors és on va afectar més. També va afectar molt a Barcelona i a Lleida. Abans eren les dues capitals que més va afectar. En canvi, al Pirineu, com que feia més fred, o sigui, el còlera anava molt segons la temperatura que hi havia a l'ambient. I normalment era l'estiu, que era quan hi havia més calor, que les temperatures eren més altes, era quan més afectava.
Llavors, a partir del setembre i octubre, que ja començava a fer fred, el còlera baixava i pràcticament desapareixia fins a la primavera següent. Jo crec que aquesta és una de les causes, per exemple, que al Pirineu pràcticament no hi hagués el còlera. Primer perquè estava molt aïllat geogràficament i segon perquè les temperatures doncs, no eren tan elevades. Aquest segon mapa són les defuncions absolutes en cada un de les comarques. I veiem que de la província de Barcelona, tant l'Anoia com el Bages com Osona és on va afectar més. El Baix Llobregat aquí també està pintat bastant fort, però això és perquè hi va haver un brot al manicomi de Sant Boi. Hi va haver un brot bastant fort al manicomi de Sant Boi, que va ser dels últims que van passar. I, en canvi, on va afectar més va ser a la zona d'Igualada, la Pobla de Claramunt, Igualada, Vilanova del Camí, la zona del Voltregà, del Voltreganès, Sant Hipòlit de Voltregà, Tall d'Atenes, que seria el voltant de Vic, i després la part del mig Cardener. O sigui, això que veiem del Bages, si ho fiquem per municipis, veiem que Súria, Callús i Sant Joan són els tres municipis del Bages que més van patir, i de fet, de tota la província de Barcelona, són els pobles que més va afectar el còlera, en proporció. Això és el tant percent de morts sobre la població. I que és això, la Súria, Callús va ser al voltant del 5%. I a Sant Martí va ser una mica menys, però també va ser bastant alt. Val? Bueno, aquí es veu una mica per municipis, que és això, el Delta de l'Ebre és on afectava més, hi ha algun punt aquí a Tarragona, i llavors hi va haver el Pla de Lleida també, i llavors hi van haver dos brots a les comarques de Girona, aquest aquí que és al voltant de Torroella de Montgrí, i aquell d'allà que és al voltant de... va començar a Ocassa, a Capdevànol, Sant Joan de les Abadeses, etc. El que dèiem de les condicions socials. Aquí hi ha una cita que explica això, no? Que les viviendas de los labradores, no? Que serien els pagesos, no? són les que tenen pitjors condicions higièniques, perquè són estretes, són mal ventilades, tenen poca llum, a més molta gent, els que sou grans ja ho coneixeu, no? Que el pagès dormia molta gent en habitacions petites, i això feia que la ventilació no fos bona. A part, també el tema dels fems, que hi havia pous negres, que llavors es podien barrejar amb els pous on es treia l'aigua, si només que plogués una mica ja pujava a nivell de les aigües i ja es barrejaven les bones i les dolentes. Val? I aquí això és una cita d'un llibre del segle XIX que ja es queixa d'això. Per segments de població, el còlera afectava les classes socials més baixes, a la gent, als nens, que hi havia molta mortalitat infantil i el còlera també afectava molt, i a la gent gran, a la gent de més de 50 anys. I també afectava molt a les dones, perquè les dones en aquella època, i encara a vegades, fan feines relacionades amb l'aigua. Doncs feines de casa, feines de neteja, de cuidaven els malalts també, i clar, això les exposava més a estar en contacte amb l'aigua, no? Que era el que et passava la malaltia. I aquí hi ha una vinyeta que, al final ja s'ho prenien amb humor tot plegat, no? Hi ha moltes vinyetes de l'època que pràcticament se'n mofen de tot, no? I aquesta és prou explícita. Bé, això és el còlera general, no? La història del còlera una mica al segle XIX. I ara passem a Callús, a l'any 1985, l'Eva ja riu. Aquí el Ramon ja em perdonarà, perquè i el meu avi encara més, perquè m'he ficat una mica en la història de Callús, que tampoc no la conec tant, però bé. El que dèiem abans a la presentació, que els pobles del mig Cardener tenim una història bastant en comú, una mica el que és val per Súria també val per Callús, a la segona meitat del segle XIX. Per exemple, a Súria, a la segona meitat del segle XIX, es comença a configurar el nou Raval al llarg de la carretera i crec que també és a Callús, a aquella època, quan es comencen a construir les primeres cases que després faran el poble actual. No sé si hi havia alguna fàbrica a aquella època, no, Ramon? No. Quan el 85, sí. Quina? El 85 sí, però el 50 dius, no? No, aquí dic el 85. El 85 sí, el 85 ja hi havia tios i el Cortès s'estava construint, el 85. I després aquí el poble ja arribava fins al carrer
Puigbò, eh? Ja era... L'any 85. Sí. Va morir un Sala Estrada, sí, que era de Cal, Llauner, un germà de la Maria, que molts encara la recorden. Un seu germà va morir, de, pocs mesos. De còlera, no? De còlera. I el, ja era el carrer, ja vivien al carrer de Sant Padó, que dèiem llavors. Sí, aquí surt com a Raval de Sant Padó, no? Sí, era carrer Sant Padó. Carrer Sant Padó. Doncs fins allà, ja estava construït. Ja estava construït. Bueno, i l'origen del poble era, en canvi, era, allà on hi ha el cementiri, ara, on hi ha el castell, no? L'origen. Sí, era l'església. L'església, no? I les primeres cases del poble són, a baix a Cal Pinçà, aquelles cinc cases. Cal Pinçà, Bogadella, La Bomba i l'altre al costat de La Bomba. Són les, primeres cinc cases del poble. I a l'altra banda del riu hi havia els manxons, no? I a l'altra banda els manxons i les cases de pagès. Les cases de pagès. Doncs bé, aquí, això que us ha explicat també el meu avi, ho intentava explicar jo d'alguna manera, no? Aquesta d'aquí és a Cal, Magdalena. Veieu, aquesta, d'aquí? Em deien a Cala Grassa. Hi havia tot de bestiar fins a mitja cera. Gallines, conills, de tot hi havia. Ja veu, no?, a la foto. Ei. Bueno, és curiós perquè, tornant al còlera, si aquí en el, llibre, al final de tot hi ha una llista dels, morts, dels morts que hi van haver a Súria. Que a Súria, a més, hi ha la Guassa, que tenim com dos fonts, i una és de l'església i l'altra és la, de l'Ajuntament, la del Registre Civil, i tampoc no coincideixen. No? És allò, quan tens dos fonts, no coincideixen. I si busques una tercera, segur que tampoc no coincideix. No? Llavors, aquí a Callús, jo no n'he trobat tantes, només n'hi ha una, que és la de, Registre Civil, i en el llistat de morts, aquest que, comentava el meu avi, el Sala Estrada, no, tot aquell llistat no el veig inclou al llibre, però sí que us l'he portat aquí, i ho he fet una mica gran per si us ho voleu anar passant, o després ho mireu. Quan hi hagi llum. Perquè aquí hi ha els morts que, van haver a Callús. 17. Sí, 16 o 17. 17, 8. El, 8 homes i 9 homes. El que passa és això, que per exemple, durant, durant el còlera, i potser moria gent que li deien no ha mort perquè tenia el fetge malament. Però clar, el fetge malament potser es va morir d'això, però perquè el còlera li va agreujar aquesta malaltia. Llavors, és això, podria ser entre 14 i, 17 morts. I llavors, si, es mira, el llistat, és molt curiós perquè es veu que els primers morts que hi ha els primers dies són dels manxons i del molí de guix, que eren cases que estaven directament tocant el riu. I llavors va passar el còlera a l'altra banda, aquestes cases que deia el meu avi, que hi havia aquí el, que ara és el poble. Llavors, aquí en el, llibre, en, en els annexos, hi han dos documents que parla directament de Callús. Un és una enquesta que va, encarregar el, govern central quan va acabar l'epidèmia i que va repartir per tots els pobles on hi havia hagut el còlera. I del Bages ho va contestar Sant, Martí de Torroella, Callús i Súria. I són 24 preguntes que, l'alcalde va contestar. Llavors això és la resposta d'una d'elles, que explica això, no? Empezó por la parte baja, tres invasiones, cesó pronto y se desarrolló con fuerza en la parte opuesta del río, donde las casas y comunidades son mayores. O sigui, ja diferenciava que potser les cases noves del Raval eren millors que els manxons, que eren més petits, però explica ben bé el que va ser l'epidèmia aquí a Callús, no? Primer va ser una banda i després va, passar a l'altra banda del riu. Oficialment va durar 5 setmanes, o sigui, el que diuen els llibres va durar del, 20 de setembre al 23 d'octubre. Com veiem, això és, els municipis de Catalunya quan es va declarar el primer, cas de còlera, aquest gràfic. I la majoria van ser durant el mes d'agost. Llavors, els que van començar al setembre ja van ser menys, però va ser el cas del Mig Cardeneta, o sigui, tant Manresa, com, Súria, com Callús, com Cardona, el còlera va esclatar al setembre, que era quan l'epidèmia anava de baixa, que semblava que ja aquí ja venia agafada l'epidèmia, que ja, no feia tanta calor i això, però a causa de les males condicions, realment doncs va, afectar molt i va ser com una sorpresa, no?, que la gent deia, ostres, a veure si comença a fer mal temps, això està escrit, que a veure si comencen a baixar les temperatures i així el, microbi es, mor.
hem fet una comparativa a Súria-Callús. Sempre és maco, ens agrada comparar això de Súria-Callús. Dèiem que oficialment a Callús era del 20 de setembre al 23 d'octubre, però amb el TAT, amb les dades de registre civil, ja hi ha algunes morts a principi del mes de setembre de Callús, que el registre civil les imputa a altres malalties, que no són el còlera, per exemple, que són aquests dels manxons, no? Que a més tots eren parents entre si, perquè bueno, aquí a Callús, com que hi ha menys gent que Súria, inclús és més fàcil fer relacions així. Llavors, per exemple, la primera que es mora dels manxons, una gastroenteritis. La segona, atacs clamàntics. O sigui, no reconeixien que hi havia el còlera, quan realment, després al cap de 3 dies, va morir la germana d'una de còlera, també. Vull dir que estava clar que ja tenia la malaltia. Llavors, aquí a dalt són els morts de Súria. Clar, l'escala és a 8, aquí, seria 7, el màxim a Súria, aquí l'escala és a 2,5. O sigui, aquí a Callús van haver moltes menys morts i van ser com més sostingudes en el temps. La teoria que vaig fer jo, i que tampoc no la vaig ficar així en el llibre, és que a Súria hi havia molta concentració de població. Llavors, quan va esclatar el còlera, el contagi va ser molt ràpid i com que hi havia molta densitat de població, doncs hi va haver molta mortalitat. Aquí a Callús, tot i que hi havia aquestes cases i hi havia els manxons, la majoria de la població vivia a cases de pagès. I llavors, doncs va ser com una cosa més sostinguda amb el temps i van haver morts i llavors va ser a partir del, penso que era a partir d'aquesta data que ja envien al metge de fora, que vingui un metge de fora. I bueno, que ja està, al final el metge, penso que el 21 d'octubre vol marxar i li diuen que no marxi perquè, i al final es va quedar fins al principi de novembre. Això que us deia de les fonts, hi ha les locals, que són les del registre civil, això és una partida de naixement de l'època, i és de Súria, d'aquí Callús és el mateix. I això d'aquí és una memòria que vam fer al govern central de Madrid, és un llibre de 700 pàgines que surten tots els pobles de l'estat on va afectar el còlera. I estan dividits tots per l'any, o sigui, l'any que tenien, per homes, per dones, per professions. Bueno, una cosa que ara amb Excel trigaríem 8 anys, i aquella època no sé com ho van fer, però en 2 anys ho van tingué fet. I aquí no es veu gaire bé perquè no ha quedat amb molta resolució, però aquesta d'aquí és la columna de Callús. Val? O sigui, també són Callús perquè també va ser afectada pel còlera. No sé si es veurà millor per aquí. Sí, aquí dalt fica Callús, no sé si ho llegiu. I aquí hi ha doncs, una mica l'estadística de Callús. Bueno, això és una mica que també surt al llibre, són les gràfiques aquestes de l'afectació que hi ha. Aquí a Callús, el boletín d'estadística, que és aquest que us deia, que és l'oficial, diu que hi van haver 13 morts. Si mirem el registre civil, entre morts de còlera i relacionats, hi van haver 16. A Sant Martí passa el mateix, no? L'oficial diu 12, però si mires la gent que va morir de malalties relacionades i això, pot pujar fins a 16. Res a veure amb els 87 morts de Súria, que amb això guanyem, per desgràcia. I els 94, que també passa a Súria. A Castelladral i a Cardona doncs hi van haver molts pocs morts, 4 i 3, que en registre civil són bueno, aproximadament el doble, però bueno, hi van haver molt pocs morts. Bueno, això és una mica més. El que us explicava al principi, els malalts sobre el tant % de la població, a baix de tot, a Callús, pràcticament un 25% de gent de la població va agafar el còlera. Que és una cosa impressionant, o sigui, no hi ha cap poble en tot Catalunya que hi hagués tanta gent malalta de còlera, o sigui, pràcticament és de la província segur, que és el que hi va haver més malalts, i de tot Catalunya, doncs, pràcticament dels més. A Súria, per exemple, només un 15%, un 14%, a Sant Martí un 11%. I pel que fa als morts, doncs, entre Callús i Súria també un 5%, i a Sant Martí un 4,1, el que passa que depèn molt de la població que donguis, vull dir, això és al voltant del 5% a tot arreu que va afectar.
Bueno, ara anem a la part de la solidaritat i com va afectar el paper de la Diputació i el que va provocar l'epidèmia d'ajuda i de recolzament entre els veïns. Al llibre parlem una mica de medicina, en aquesta part. Bueno, espera, aquí al principi hi ha una cita. Que això és una cita també de l'alcalde de Callús, que explica, és d'aquesta carta que us he passat, que explica les mesures que ell va aplicar per frenar el còlera. Per exemple, la prohibició absoluta de l'uso de l'aigua del riu Cardoner, ja sabien que estava afectat, ni un para el lavado de las ropas, la desinfección de las habitaciones de los coléricos, las fogatas de azufre, la hervición de las ropas de los que mueren de la epidemia. Y todas cuantas la experiencia aconseja. O sigui, aquí a Callús no hi havia metge així establert. Perquè crec que era obligatori tenir metge als pobles que tenien més de 1.000 habitants. Però amb la carta aquesta del metge, de l'alcalde, diu que ells contracten 3 vetlladors o 3 infermers que hi havia aquí a Callús, que suposo que aquests també van fer feina i van impedir que la cosa anés a més. Val? Llavors, no us explico això ara. Bueno, us explico primer una mica de medicina. Ells anaven molt perduts per saber d'on venia el còlera, això que ara és tan fàcil i que és en plan... El còlera ve d'un bacteri que el que causa és la deshidratació. Al segle XIX no en tenien ni idea. I llavors, doncs, bueno, s'ignorava totalment. A l'any 83 hi va haver un metge d'Alemanya que es deia Koch, que va descobrir el bacil del còlera. I llavors, a l'any 85, a l'epidèmia aquesta que estem parlant, hi va haver el doctor Ferran que va intentar provar la vacuna i, de fet, la va provar a alguns pobles de València, com Alzira i, bueno, els pobles de l'Horta. Però tampoc no li van fer massa cas i, més aviat, al contrari. Es pensaven que era un aprofitat. I els polítics i els metges de l'època, doncs, una mica li van fer la vida impossible, per dir-ho d'alguna manera. Clar, com que els metges no sabien de què venia el còlera, receptaven tot tipus de medicines. Sí que acertaven una mica en els mètodes higiènics que impedien que s'escampés molt, però per combatre allò, la teràpia, perquè la malaltia allò s'erradiqués, no en tenien ni idea. I el 85 continua així. I tenim, bueno, un exemple d'altres vinyetes que també se'n foten, no? O sigui, hi ha el còlera que està agonitzant i tots els medicaments que li donen perquè es mori i no s'acaba de morir, no? Perquè no hi havia res que el tombés. De tots els medicaments que donaven, hi havia un que es deia el Lauda, no? Que era un opiàcid, que no, de fet no feia res i que repartia a tothom. I com sempre passa amb les epidèmies, doncs sempre hi havia gent que feia negoci, no? En aquest cas eren els que repartien aquest medicament. El paper de la Diputació. Aquí m'estendré una mica, així us explico una història que també té a veure amb Callús i amb Súria. Aquests dos personatges, aquest és el González Solecio, que era el governador civil de l'època, que és a Súria, el carrer principal, es diu González Solecio en honor seu, i va tenir un caràcter més aviat protocolari. O sigui, no estava el dia a dia al peu del canó. I aquest senyor d'aquí, que és el Planes Casals, era el president de la Diputació, que aquest va ser els que més o menys s'arremangaven més. Perquè tenien les competències de salubritat i d'assistència i van crear una comissió, que eren aquest senyor i dos més, que van portar el seguiment de tots els casos de còlera que hi havia en tots els pobles. I van portar els ajuts. Són els que van portar aquests metges, doncs el que va portar el metge Callús, a Súria en van portar dos. I a Súria, el carrer aquest, el primer carrer es diu González Solecio i el segon es diu de la Diputació. Per què es diu així? Es diu així perquè tant la Diputació com el governador civil van venir a Súria durant l'epidèmia. Van venir el dia 5 d'octubre, van anar a Súria a veure, perquè ja es veia que hi havia molts malalts, i a veure com anava la cosa. Llavors, ells van parar a Manresa, van passar pel camí ral, per Callús, van anar cap a Súria, i de tornada es van parar als Manxons. I això està, bueno, està publicat a tot arreu, ho explica també la memòria aquesta de la Diputació. Es van parar als Manxons i van donar 250 pessetes a l'alcalde de Callús
perquè s'apanyés una mica i pogués sufragar aquests tres infermers que devia tenir i això. Llavors, aquests senyors van tornar cap a Barcelona i com que devien veure que aquí a Callús la cosa estava, i a Sant Joan, la cosa estava així, Sant Martí, vamos, estava bastant malament, van ordenar al metge que hi havia a Súria que anés a Sant Martí i a Callús a veure realment com estava la situació bé. Llavors, el metge de Súria, el dia 7 d'octubre, va fer una excursió i se'n va anar. Primer va anar a Sant Martí, que va veure que estaven bastant ben coberts, també els van donar 250 pessetes a l'època, i a Sant Martí hi havia un metge de Santpedor i un de Manresa que estava cuidant els malalts, i estaven bastant ben servits. Llavors, el metge de tornada cap a Súria va parar aquí a Callús, va parlar amb l'alcalde, el metge de Callús estava malalt, que no sabem com es deia, però el metge de Callús surt dels documents que estava malalt, i llavors el metge aquest li va dir a l'alcalde, probablement, pel que es diu als documents, fes una carta a la Diputació i demana ajuda pel poble de Callús, perquè la Diputació està enviant ajut, demana ajuda. Llavors l'alcalde, el dia 10 d'octubre, va fer una carta a la Diputació i la Diputació va contestar i va ser quan va enviar aquest metge, que va estar el 20 d'octubre, a principi de novembre, que era un metge que es deia Jacint Bregolat i que fins aleshores havia estat a Vilanova del Camí. I a Vilanova del Camí ja s'havia acabat el còlera i això. I bueno, això, aquesta és la història perquè va venir aquí un metge a Callús. I bueno, aquí explico una mica això, la Comissió Especial de Sanitat que es va crear, primer va fer uns controls perquè no arribés el còlera a la província i després va enviar ajuda als pobles més afectats. I a Callús hi va enviar 250 pessetes i el metge, el Jacint Bregolat. Bueno, això és una imatge de París dels controls que feien. Per exemple, aquí van ficar un control a Calaf. A Calaf, com que era una entrada a la província amb el tren que venia de Lleida, i a Lleida hi havia molt còlera, doncs van ficar un control a Calaf, que no era com aquest és molt exagerat, però sí que desinfectaven a la gent, no podies passar animals, totes les mercaderies, i la gent s'enrabiava molt que no poguessin circular, no? Perquè al final, fos pel tren o fos per Tartrana o fos com fos, el còlera al final acabava arribant. I bé, per acabar, això, aquí hi ha una mica les ajudes de la Diputació que va enviar, al Lluís Cardener. A Súria, Callús i a Sant Martí, a Cardona i a Valls de Torroella, bueno, a Palà de Torroella, no hi va haver ajudes perquè no hi van haver tants morts. I aquí, bueno, veiem que a Súria 5.171 pessetes, 940 a Callús i 500 a Sant Martí de Torroella. O sigui, mirant el document veus que potser Callús, o sigui, per exemple, a Súria van enviar infermers i a Callús on van enviar. Suposo que perquè ja hi havia aquests tres que havia contractat l'alcalde i els van donar 250 pessetes per sufragar les despeses. I després van enviar això, aquest metge, durant 23 dies va estar aquí. Que és la carta, les cartes aquestes que us he passat. I res, a Sant Martí de Torroella també. A Sant Martí de Torroella van donar 500. 500 pessetes, però no van enviar cap metge, perquè ja tenien aquest de Santpedor i el de Manresa. El de Manresa devia anar a la part de Sant Joan, sí, que era tot Sant Martí de Torroella, llavors. Sí, de fet... El de Santpedor feia els guidals. Sí, de fet, els morts que hi ha de Sant Martí, perquè fica on viuen, la majoria són ja de Sant Joan. Sí, sí. O sigui, són més de Sant Joan, que també era on hi havia les fàbriques al costat del riu. Perquè no? Suposo que les cases de pagès al riu tampoc no hi eren, no? Aquí a Sant Martí. No. Ara, és curiós, per exemple, a Sant Martí, el curiós és una carta que envia l'alcalde, que és de les que són més enèrgiques, que els hi fot una bronca als de la Diputació i els deixa... Perquè explica l'alcalde aquest de Sant Martí que es deia... Ho tinc per aquí, segur. De Sant Martí. Espera't, eh? Es deia... Va ser una carta que va enviar, quan es va acabar ja l'epidèmia, Pere Martí es deia. Es deia Pere Martí. I els fot una, quan s'acaba l'epidèmia els hi fot una bronca a la Diputació dient que allà no s'ha cuidat ningú d'ells, que han perdut tota la collita de raïm, que no han pogut, clar, com que era l'època de la brema, pues tothom de còlera no van poder anar a collir raïms. I llavors els hi donen 500 pessetes, però perquè l'alcalde fa aquesta carta i diu, ostres, potser que ens tingueu una mica en compte,
I realment l'alcalde explica també totes les mesures que fa i tot el que... les mesures i era... jo és un dels alcaldes de... que veia que tenia més clar que s'havia de fer, eh? Vull dir... Bueno, res, és curiós aquesta carta de l'alcalde, pues, si canya a la Diputació perquè tenen allà... Bé, i rei, per acabar ja, això, el que us deia abans, a Súria, per exemple, el Montepío es va crear l'any 1912 i aquí a Callús es va crear el 1888. O sigui que hi dura això pràcticament 40 anys fins al 1930. I és allò que dèiem, no? A causa de les epidèmies de còlera, els estralls que feia prendre consciència a la gent de la necessitat de tenir organitzacions d'ajuda i de socors mutu per si tornava a venir una altra epidèmia, que per sort no en va venir cap més, perquè l'epidèmia aquesta va ser l'última així de còlera que va afectar. El 1918 hi va haver la de grip, però ja va ser una cosa diferent, hi havia més mitjans, etc. I res, si voleu, si teniu alguna pregunta o això ja està, l'explicació aquesta, si voleu obrir llum, i si us voleu repartir això i mirar-vos això. Jo per acabar, agrair, que no ho he fet abans també, que m'he deixat, agrair al meu avi, perquè també em va ajudar molt, a part de ser meu avi, que hi ha tot el bagatge que porto, també em va ajudar molt en el tema de buscar coses de Callús i de dades i això. Gràcies, avi. Sí que estic. La germandat aquesta de Callús, quin any es va fundar? El 88. El 88? Sí. I llavors també agrair a l'Ajuntament de Callús, a les funcionàries del Registre Civil, que també em van obrir les portes i bueno, també van ser tot facilitats. Un parell o tres de dies que vam anar allà a consultar l'arxiu i això, que no sé si hi ha algú aquí, però també moltes gràcies. I res, no sé si voleu comentar alguna cosa o alguna pregunta. Jo ja no vull parlar més. Mira, Joan, si vols... No sé si hi ha algun record de l'epidèmia de còlera, si teniu algun record, perquè a mi m'han arribat veus, no sé, ara jo això ho deixo anar aquí, que aquí a Callús es feia un vot de poble. No sé si algú sap alguna cosa d'això. Que es feia una missa aquí a Callús per Sant Sebastià, que això pot ser perquè hi havia el Montepío aquest, que era dedicat a Sant Sebastià, que es feia com una espècie de vot de poble el dia 20 de gener, que és la festa de Sant Sebastià, que és el mateix que es fa a Súria. I a mi, crec que em va ser la del el Puig, l'àvia de la Sònia Llobet, o... Com? Cultura. Sí, que ella no m'ho ha dit, sinó que m'ho van dir, que aquí a Callús durant molts anys s'havia fet un vot de poble. Sí. Una espècie de celebració per Sant Sebastià, com es feia a Súria. No sé si hi ha record o... Sí. L'alcalde que teníem era el Bonaventura Ferrer. El que posa el document és Bonaventura Ferrer. Jo vaig veure el llibre vostre que veu fer d'imatges, fica que el Bonaventura ho és fins al 84. Però aquí ja seria una petita discussió que hauríem de tenir. Si era un o no era l'altre, no ho sé. En el llibre de Callús fica un altre alcalde. No? Fica que el Ventura va ser fins al 84. No. Ah, sí, per exemple, una altra notícia de Callús, que hi ha això del còlera, que això és el que surt al vostre llibre, el llibre que veu fer d'imatges, és aquesta epidèmia del 85, de fet, va començar l'any abans. O sigui, l'epidèmia aquesta de còlera del 85 va arribar a la península l'any 84. El que passa que va arribar molt, molt cap al tard, va arribar al mes de setembre. I llavors es va estendre només pel País Valencià i a Catalunya va afectar molt poc. Va afectar Lleida, hi ha alguns casos així com mig, que es diuen per allà Torà, per allà Pons... I llavors, aquí a la província de Barcelona, com que estava afectat Lleida... Gràcies, Ramon. Doncs van enviar una circular que es prenguessin mesures. I aquí a Callús van tancar l'escola. O sigui, l'any 84
es va tancar l'escola perquè hi havia aquesta amenaça de còlera, que és una cosa que després del 85 no fica enlloc que es fes, que també és curiós, no? Que l'any 84, que no va afectar tanquessin l'escola, i l'any 85, potser perquè hi havia una mica d'eufòria l'any 85, perquè com que el 84 van aturar la malaltia, es creien que el 84 ho havien fet molt bé. Llavors el que va passar va ser que el còlera va restar com su mort en alguna província del centre d'Espanya i quan va arribar el bon temps va tornar a créixer. Llavors és quan es va escampar per tot arreu. Bueno, és que ara ho té Joan, però si vol... Bueno, o sigui, el metge que hi havia a Súria, quan fa aquest recorregut que ve aquí a Callús i a Sant Martí, ell això ho escriu en una carta i explica que va venir aquí a Callús i que el mestre d'aquí estava malalt. I he dit el metge. Ah, he dit el metge? Ah, perdó. Ah, no, perdó. Mira el motiu, Sant Martí ho trobem. Què? Ja he mirat tot el de Sant Martí. Ah, va bé. Ja he passat els morts, també. No, això... Després si ho trobo. Era el mestre. I se sap d'on era aquest mestre, si era el... No, és que no diu res. No? Espera't, això? Mira, la carta diu això, és la informació que hi ha, diu... O sigui, el metge aquest va a Sant Martí i diu després... Diu, regresando a la villa de Súria, he pasado por el pueblo de Callús. Y surt Callús barra Manchons, cuyo alcalde me ha suplicado visitar al señor maestro de escuela, que hacía un cuarto de hora le había dado un ataque de cólera indiano, que es como es diu el cólera. Tenía muchos nombres, pero aquest també era un. Que cualifiqué de mucha gravedad. Aproveché la ocasión de visitar a otros dos atacados que hay en la misma población. Diu això. No diu ni qui era aquest, el mestre, ni res. Però diu això. Vull dir que... No sé, alguna pregunta que teniu? No sé si... Ja no es pot trobar cap mestre per mi, ja vas buscar tot. Sempre es pot buscar alguna cosa més. No, al final no sé, però Déu-n'hi-do. Sí, no sé. Però potser només ens queda donar-li un fort aplaudiment al Jordi, agrair-li... Agrair-li molt aquesta tarda agradable que ens ha fet passar, perquè em sembla que a tots ens ha agradat, i bueno, moltes gràcies a tots, en especial al nostre amic alcalde de Súria, i com no, a tots els que esteu aquí. Gràcies, Jordi. Gràcies.